Viladecans ha rebut la visita d'una trentena de docents de diferents països europeus amb motiu del projecte Comenius en què participa l'Escola Campalmer. Aquesta iniciativa, a més de l'intercanvi d'experiències educatives, també ha suposat la descoberta de la ciutat per part dels professors visitants. L'Escola Camp Palmer ha preparat també un projecte de cooperació amb centres de França, d'Itàlia, d'Anglaterra i de Romania. I avui el que hem fet ha sigut l'acollida i una mica d'explicació de la ciutat amb aquests profes que han vingut d'aquests països perquè comprenguin quina ha estat la història del nostre municipi, el creixement que ha tingut en els últims anys i quins són els objectius que tenim. Com a resultat, d'aquest projecte Comenius doncs, es realitzen una sèrie de mobilitats. Aquestes mobilitats significa que els mestres de l'escola doncs, van als diferents països i allà fan trobades de feina. Eh, durant el, aquest curs, al mes de maig, s'han doncs, fet les trobades aquí a Campalmer i per aquest motiu és el fet que nosaltres hem vingut aquí i hem escoltat la xerrada de l'alcalde. Durant la visita, la comitiva de docents ha realitzat diverses activitats relacionades amb el tema central del projecte, ecociutadans europeus. Diferents activitats una mica van al voltant del que és el medi ambient. Per tant, per exemple, hem anat a fer una sortida al Remolar, hem fet la visita amb el grup de, de personal estranger, ara farem una planta d'un arbre a l'escola i diferents activitats que s'han fet a l'escola amb l'alumnat de l'escola referits a aquest tema. El projecte Comenius, en què participa l'escola Camp es va iniciar l'any 2009 i es desenvolupa en el marc dels programes Sòcrates de la Comunitat Europea.